que yo hablo por mi parte, yo no sé, Leo, pero yo estoy súper contento de cómo hasta el momento cómo está yendo todo. Suposa que... Dime. No, ara vist des de fora, perquè jo no estic en la directiva, jo les meves filles pues, no aconseguí que juguen, entonces estic un poc vento des de fora, però ara és quan jo, que sóc el jugador, noto que el bàsquet culler existeix. Jo vaig deixar de jugar i està morrat sense saber absolutament res del bàsquet culler. I ara és quan note cartells, note que també ne llancem molt, note que, a més, el que n'hi ha no ha hagut en la vida, és la quantitat d'equips que n'hi ha. Se veu a nivell poble, vull dir-te, la gent torna a veure que n'hi ha bàsquet, vull dir-te, que la veritat és que, jo t'ho dic, a mi me semblava més bé un club molt sobredimensionat en certa manera, no? Vull dir, me pareixia que cada un anava per lliure. És la imatge que se donava de fora. Sí, la imatge que projectaven era sí, eixa. però és que ara mateix veus una imatge de cohesió i suposo que per a vosaltres, principalment a la gent que esteu treballant en la directiva, el veure tota aquesta gent el dia de la presentació allí al mig de la pista degué ser això de dir va en marxa, el que deia Bruno, no? Sí. Sobretot perquè no ho han tingut mai. I sense massa temps per a treballar, perquè realment no fa... portem mig any, no? Mig any treballant i costa molt, hi ha molts vicis adquirits d'anys abans i canviar el xip i canviar i fer a la gent entrar en el que pensem que deu ser la dinàmica de treball de l'escola. N'hi ha molts que no ho acaben d'entendre, després ja van entenent-ho i els resultats van veient-se. L'organització que hi ha, els entrenadors, els monitors, cada equip té tot el que necessita. Un organigrama. Sí. Exacte, un organigrama. Encara està claríssim que encara hi haurà coses per millorar. Encara n'hi ha moltíssimes coses. Si tu el marques un objectiu, l'objectiu és molt més ambiciós del que ara tenim. Si en 6 mesos tingués tot fet, diries... A poc a poc. Si en 6 mesos ha aconseguit que el resultat que veo en la foto... Y una cosa importante, con 6 meses hemos conseguido esto con recursos cero. Limitadísimos. Cero. Hemos empezado el club hemos empezado nosotros desde que tenemos 0 pesetas, 0 euros, perdón. Yo creo que, sí, es evidente que el trabajo está ahí, ya digo, hay mucho trabajo, bastante trabajo y bueno, la verdad es que las cosas están yendo bien. D'alguna forma va ser prou important per a la tasca que esteu fent el fet de poder evolucionar conforme heu intentat començar a fer una pàgina web. Sí. És la manera de donar-vos a conèixer. Sí, en l'era de les noves tecnologies, si no tens una pàgina web és quasi com que no existeixes. És una manera de que tots els jugadors, entrenadors, aficionats puguen entrar i participar. Sí, i a més, veure els xiquets, els pares veure els fills, veure els resultats cada setmana, la veritat és que això és un puntasso. És que estem parlant que aproximadament la dimensió de l'escola és un centenar de jugadors, comptant els equips sèniors, els 2 equips sèniors i l'escola, més de 100 jugadors, entrenadors, monitors, directiva i pares. Al final estem parlant d'un col·lectiu prou ampli al que pots arribar. I fins ara no arribaves perquè la gent no sabia a on mirar els resultats. Sí. El pare que era pare d'una Leví no sabia res de l'infantil o del cadet. Podia anar i preguntar, però no sabien com mirar, com entrar en la pàgina web de la federació. Ara Toni ha fet una pàgina web en la que tens uns enllaços que el porta a les pàgines de la federació, pots veure tots els resultats, classificacions, partits, horaris, i està molt bé, molt bé. És una pàgina molt nova, estem començant-la encara i anirem millorant-la. Hi ha continguts buits, però ja n'hi ha no pensé. Jo el que sí que m'he donat compte en la presentació del club d'enguany va ser 2 coses, que els pares estaven implicant-se i que els monitors estaven molt implicats en els equips. Una cosa que la veritat és que és necessària avui per a l'esport base. Els monitors molt implicats. Molt. Home, estan fent una feina molt bona. Tinc en compte que esta feina no està ben pagada. No, evidentment. Està ben pagada perquè això és esport amateur. Sí, són I la gent dedica el temps que pot i quan pot a fer aquesta tasca. Cobren poquet del que es cobra en aquestes coses. Si no té una part de motivació, de ganes de treballar, d'il·lusió, és impossible, perquè econòmicament no compensa. Esteu treballant en la directiva en unes jornades de bàsquet. Com voleu plantejar aquestes jornades?
La idea naix un poc guany al Pedres el que eren els jocs escolars que organitzava la Fundació, doncs ens hem quedat una miqueta sense la base que pugui alimentar l'escola. I estem mirant ara, intentant organitzar unes jornades de bàsquet a Cullera, en el que faríem seria... hem anat a parlar en alguns col·legis, sembla que la idea l'han acollit de bona gana i la gent està prou il·lusionada. Estem donant-ho a conèixer i no ho hem acabat d'arrencar encara perquè estem pendents un poc de la disponibilitat d'horaris i de pistes al pavelló. D'alguna forma seria fer que els xiquets i els col·legis s'impliquen en jugar a bàsquet, tampoc en un esperit competitiu com a tal, no una competició formal. No seria una lliga oficial, reglamentada, sinó serien uns encontres, unes trobades d'escoles en el que anirien allí i el dia que tenim disponibilitat en temps avisem als col·legis i ells presenten els equips que volen. Estarà dirigit per a gent dels últims anys de primària, tota la primària i els últims anys d'educació infantil. O sigui que va des de baby a Leví. Sí, la veritat és que és un ventall d'inici d'escola. La idea d'això que és, bueno... I els xiquets els agrada el bàsquet. Motivar a la gent que juga al bàsquet i la gent que ho prove, perquè igual no té possibilitat d'haver-ho provat, igual ha provat altres esports o en el seu col·legi igual practica però no competeix, igual n'hi ha gent que és més competitiva, al provar aquests partits pot agradar-li i l'any que ve podria formar part de l'escola. Nosaltres el que volem és posar aquesta eina a la seva disposició d'alguna manera per després intentar recollir fruits. Sí, clar, un treball a canvi de... Vicent, com veus tu des de fora? Com veus el club? Jo molt bé, sobretot perquè antes no veia club, tampoc m'havia preocupat, però ara veig que estan manejant-se un muntó. Jo que soc isquenell a sopar i som amics, veig que està molt preocupat per el bàsquet. N'hi ha una mentalitat de que el bàsquet funcione de nou. Es que nosotros, la gente que nos oiga se acordará, cuando nosotros empezamos no había nada. Teníamos un balón, que me parece que lo traía yo, o Paco Vallet, y 2 aros y nada más. Y yo me acuerdo muchas veces que lo hablaba con Leo y con Vicente, y digo, yo dejaré el baloncesto el día que haya un pabellón en Cullera. Y lo del pabellón, mira que lo hemos hablado veces. Sí, mira que lo hemos hablado veces. Cuando a jugar un pabellón, es que hoy iremos a jugar a un pabellón. Es que nos íbamos, a lo mejor nos tocaba irnos a jugarnos a, no sé, a Alcira o no sé, a pueblos de la Ribera. Y llegábamos y veíamos un pabellón y yo decía, pero ¿cuándo nos va a tocar a nosotros tener un pabellón en nuestro pueblo? ¿Cuándo? Era l'ansiat pabellón. Yo para mí era mi meta, tener un pabellón en Cullera. Quan jugàveu fora en un pavelló, suposo que el nivell de joc pujava, no? Envidia. Només per les ganes. La motivació era envidia, y estos, ¿por qué sí, nosotros no? Yo me acuerdo, voy a contar una anécdota así muy rapidita. Yo me acuerdo que Vicent, cada vez que íbamos a un pabellón y veía a alguien que el equipo contrario iba todos uniformados con chándal, decía, ya han perdido. Nada más ver un pabellón. No tenía ninguna possibilitat. Tots tenien més recursos que nosaltres. Sí, però la veritat és que vosaltres teníeu allò, l'empenta, nosaltres el que teníem eren molt competitius. Eren molt competitius. No deixàvem perdre. I això era absolutament impensable en aquella època, tindre una escola o tindre algo més. Jo me'n recordo dels principis de la tele, i a mi coincidia en el final de vosaltres jugant a bàsquet, jo me'n recordo que preguntaves, i una escola quan? I quedaves així mirant i dient, una què? Això què és? Jo la veritat és que la decepció més gran que m'han portat va ser l'any que no mos varen deixar pujar. Després de tants anys poder arribar a preferent, que Cullera havia tingut un equip en preferent, i no teníem escola. No podíem presentar un equip de júniors i cadets que havies de tindre escola. Va ser inclús el revolució perquè molta gent diguera ja no vull saber res més. I després d'aquest any vingueren uns anys mals, però hi hagué gent que va aguantar, passaren uns mals anys i l'equip s'ha mantingut. Sí, la veritat és que estem parlant de 25 anys de bàsquet ininterromput a Cullera. Que és un mèrit molt gran. Sí, n'hi ha hagut molts altibaixos. En el moment així n'hi hagué una desbandada de 4 o 5 jugadors que en aquell moment eren imprescindibles, entre cometes, dins de l'equip. Hi havia una colleta molt bona. I es queda una sèrie de gent que amb pentes ha anat aguantant i existeix. Jo, de fet, hi ha hagut voltes que el bàsquet masculí
he pensat i he tingut que preguntar-li a la gent, n'hi ha equip de bàsquet masculí? I sí, encara n'hi havia. La veritat és que sí. Per acabar un poquet el que ha sigut este repàs d'estos 25 anys, el que sí que m'agradaria és, esteu fent un treball de recopilació de fotografies, amb la qual podem aprofitar que si algú té fotografies que es fiqui en contacte amb vosaltres. Sí, anem a treure un article en l'Expressió, que suposa que eixirà esta pròxima edició, i ahir fem una crida a tota la gent que ha estat en contacte en el bàsquet al llarg dels 25 anys que puga aportar fotografies o qualsevol tipus de documentació gràfica relacionada amb el club i podem penjar-la en un apartat que tenim en la pàgina web, que és fotografies, un apartat de fotos històriques. I estem penjant fotos des de la prehistòria, com abans havia citat Vicent, d'aquells, inclús n'hi ha imatges o algunes fotografies que tenim d'abans de la fundació del club. D'aquell primer equip que va desaparèixer. Sí, inclús o pretemporada d'aquell equip que va ser el primer equip d'estos 25 anys ininterromputs. Per acabar, jo vull que cadascú d'estes em doni les seues sensacions d'estos 25 anys de club. Complicat, difícil, Vicent, sensacions d'aquell temps. Jo, els anys que vaig participar, els 7 o 8 anys que vaig jugar, les sensacions són molt bones. Comences a jugar des de 17 anys, eres un estudiant, no tens massa preocupació, la preocupació és estudiar i després jugar. Totes les sensacions són immillorables, evidentment. Leo. Jo he tingut sensacions de tot tipus en els 25 anys, però recorde que jo venia del futbol i vaig passar al bàsquet i la veritat és que em vaig quedar impressionat, es vivia d'una forma molt diferent, era una altra història. I després, recorde sobretot els anys dels ascensos, he viscut 3 ascensos en l'equip, en el club, i això és impagable. Això és comparable ara mateix en l'escola? Passat els anys, en l'edat que tens, i ara possiblement sí. De totes formes, m'agradaria no rendir-me i m'agradaria marcar objectius més ambiciosos de que l'escola funcioni millor, de que puguem tindre més nivell, de que puguem tindre més qualitat en tot l'equip, en entrenadors, els propis entrenadors van formant-se, monitors que vagin formant-se, i poder arribar a tindre, sobretot, una bona escola. Si tenim una bona escola, tindrem uns bons sèniors. A la llarga tindrem uns bons sèniors. L'escola ho és tot. El repte ara és començar en els més menudets de tots, que enguany hem començat en els babies, però falta omplir de babies a levins, i ara un dels motius per al que estem preparant el tema de les jornades és això, cobrir el dèficit que tenim ahí en aquestes categories. Bruno, les teves sensacions. Yo, si volviera a los 25 años atrás, yo creo que en lo que es el tema de baloncesto, pocas cosas cambiarían, pocas. Los compañeros, de verdad, han pasado 25 años, los seguimos viendo, nos decimos las 4 tonterías que nos decíamos antes, nos reímos y de verdad, todo lo haría igual, muy orgulloso de haber pertenecido parte de este grupo. Me quedé en una cosa, no sé, igual és la meva sensació, me quedé en que vau començar en el bàsquet una amistat i ara el bàsquet segueix unint-vos. Sí. Possiblement, no? Sí, sí. I espero que ens mantinga units molts anys, perquè disfrutem molt. Ja ho vares poder veure el dia dels veterans. Vaig veure. Això me quedé, un equip de veterans ha que fer-lo precís, que sigui per entrenar. I la llàstima és que no hem pogut contactar amb tota la gent que haguem volgut contactar, però tenim la idea i el repte de que a finals de temporada tornar a fer un partit amistós ja en tot el sènior complet actual i els veterans, tots els que puguem anar, farem ja el dinar o sopar final dels 25 anys. I després perpetuar-ho, fer-ho una vegada a l'any, com a mínim una vegada a l'any. L'any passat començarem el sopar final de temporada i volem que seguisca tots els anys. Molt bé, Vicent, Leo, Bruno, moltes gràcies. Enhorabona per aquests 25 anys. Desitjar-vos als dos que esteu en la directiva un poc de sort i a tots vostès simplement agrair-los la seva atenció a aquesta tertúlia esportiva en la qual hem volgut acostar aquesta gent que va fer fa 25 anys que a Cullera hi haguera un club de bàsquet i que durant 25 anys a Cullera es juga bàsquet. Bona nit i gràcies per la seva atenció. Adeu.